Aquest és el moment en el que un grup d'alumnes de l'Escola de Llevant de Barcelona observa quant iogurt ha sobrat de tot el que s'ha repartit durant l'hora del menjador. Estan contents perquè ha estat tot un èxit. Dels 35 quilos que ha repartit avui el cuiner, només n'ha sobrat poc més d'un. Aquest exercici forma part de la campanya Ens ho mengem tot, un projecte impulsat per Agenda 21 Escolar, que pretén sensibilitzar sobre el malbaratament alimentari. En la segona setmana de treball ja se'n noten els primers resultats. Ells es donen compte de realment ara fent això del que estan llançant, i molts, fins i tot a vegades quan estàs per aquí pel menjador, estan menjant i potser doncs, deixen les dues últimes cullerades i fan l'esforç de dir no, que si no això ho hem de llançar, llavors veus que s'ho mengen. Sí, hi ha molta diferència entre abans i ara. Ara ens mengem més menjar i abans deixaven més menjar. Les 25 escoles que enguany participen en aquesta campanya treballaran fins al mes de maig a través d'activitats i dinàmiques diverses al malbaratament dels aliments. A més del pa i el iogurt, caldrà veure com funciona la carn, el peix o la patata. Es va veure que la matèria orgànica era una fracció molt important a dintre de la fracció rebuig. Per tant, aquesta matèria orgànica, que sí que ens podem menjar nosaltres, no hauria de ser-hi. Aprofitant l'ocasió, s'ensenya als alumnes el significat de conceptes com quilòmetre zero o aliments de proximitat. Els resultats d'aquest projecte es presentaran al juny durant la Setmana Europea de Prevenció de Residus.